Bon dia, estem aquí a les oficines del Centre Europeu, una agència de viatges cultural, on fem itineraris per tota Europa, en grup, per conèixer gent nova, fem noves amistats, aprendre sobre l'art i la història. I tenim aquí davant el guia i professor del Centre Europeu, expert en història, l'Adrià Maynard. Bon dia. I, Adrià, ens agradaria preguntar-te, quin viatge recomanes per aquest maig? Doncs per aquest maig recomano un viatge que fem del 18 al 20 de maig, que és el viatge de la zona del Maestrat, els ports i la costa dels Tarongers, que és un viatge en el qual veurem diversos castells, entre els quals el de Miravet, que va ser un castell templer construït per sobre del riu Ebre. Llavors, després de visitar aquest castell, també farem un recorregut, una navegació en llagut per l'Ebre, en què passarem pel tram entre Benifallet i Miravet. El segon dia visitarem Morella, que ja és en la zona del País Valencià, els ports, que és un poble molt pintoresc que té un castell imponent, que també va ser molt important durant la conquesta per part de Jaume I d'aquestes terres valencianes. I el tercer dia visitarem un altre castell templer, que va ser el castell de Peníscola, un castell que és molt bonic perquè està posat pràcticament s'endinsa al mar en aquest tram de la costa dels Tarongers. Llavors, ja de tornada passarem per aquest tram de litoral caracteritzat pel conreu de la taronja i de l'olivera. O sigui que també es veuran bonics paisatges, llavors. Sí, és un viatge d'història, d'art i de paisatges. Fantàstic, doncs moltes gràcies, Adrià. Ja sabeu, si us voleu apuntar al viatge, podeu contactar a les nostres oficines trucant al 93 430 99 79. Fins aviat, adeu! Adeu!